hacia Belén va una burra, ring ring. Yo me remendaba, yo me remendé, yo me eché un remiendo, yo me lo quité. Cada de chocolate. ¡Ya va, ya va! Yo me remendaba, yo me remendé, estando en un casa lo ocupa. Juan en Palestina. Ei, Quim, tio! Hòstia, quina sorpresa, paios! Ei, David, què fas amb un barret de Pare Noel? Ah, això no, no, això és una barretina alternativa, saps? És que passa que a mi les barretines tradicionals em semblen superburgeses, tio. I aquestes navales? Ah, això... No, no, això és el veí, que és molt pesat. Volia dir-li que baixés el volum, saps? Però també he pensat, hòstia... Ara no l'oprimiré dient-li que baixi el volum, col·lega. No, saps? Entenc. Molt bé, molt bé. I què foteu per aquí? Doncs res, en Joel, que estava tirant el diàbolo a la Cruïlla de Diagonal al Passeig de Gràcia. Sóc el Robin Hood dels semàfors. Sí. Trec els diners dels rics i li dono als pobres. Que maco ets, tio. I com que estem a 5 minuts de monocicle d'aquí, hem dit, va, passem a veure en David. A veure com està. Molt bé, tios. Doncs ja està, ja m'heu vist. Estic bé i m'alegro de veure-vos a vosaltres, eh? Vinga, fins ara. Ei, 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 un moment, tio. Sí. Que no ens convides a passar. O sigui, sabeu què passa? És que estic superliat amb la comissió d'investigació del cas Pujol. I més ara que l'han imputat, macho, saps? Tio, t'hauries de prendre tot amb una mica més de calma, eh? Que si no, petaràs. Com deia el Che, ets el freno, Madaleno. Va, que passa. Sí, no, saps què passa? És que tinc el pis molt ordenat, tios, de veritat. I em sabria greu que el veiéssiu així, saps? Tranquil, ja t'ajudem a desordenar-lo. Vinga, tio, que hi ha confiança. Va, no, no, sabeu què passa? És que... És que... No estic sol, tios. Oh! Millor, com més serem, més riurem. Oi, no? Sí. Ocupació! No, espera. Però què és tot això, David? No, sabeu què passa? Que... L'altre dia, en sortir de la gent, vaig passar per la Fira de Santa Llúcia i em vaig anar animant. Ei, ei! El tió porta el palestí! David, no et reconec. Mira en què t'has convertit. Celebrant festes religioses. Víctima del consumisme imposat per les grans multinacionals. Tot l'Ateneu ho sabrà, perquè ho penso gravar amb la càmera d'alta resolució del meu iPhone 6, 64 gigas. Ei, ei, que no m'ha costat ni un euro, eh? El vaig aconseguir gratis amb els punts de la tarifa Delfín. No mola, tio, no mola. Anem, anem, anem. No, només és un mòbil. Ho sento. Ei, ei. Tampoc truco molt. Ei, nois. Cuideu quan tanqueu la porta! Vaja, vaja. Així que jo era la víctima del consumisme number one, no? Doncs com deia Allende, rebota, rebota, i en tu cul explota. Sí que ho deia, sí. Escolta, fem les paus fent una birra, va. Xampany francès! Ho puc explicar. Què carai? Un dia és un dia. Vinga, va. Sant Hilari, Sant Hilari. Convergent qui no se l'acabi. Exacte.